Em sabeu aquestes jornades, aquest cicle, es fan en el context del primer any d'aplicació del codi de conducta dels càrrecs i del personal directiu. Els codis de conducta i els codis ètics, per definició i perquè parlen d'ètica pública, són productes que s'han de construir col·lectivament i que s'han d'aplicar col·lectivament, perquè l'ètica pública no és una cosa merament individual, que també, sinó que és una cosa que es construeix col·lectivament, és una cosa que evoluciona amb el temps, que no és una cosa fixa, sinó que amb el temps, amb el context social i amb la percepció que tenen els que l'apliquen de quina és l'ètica pública en aquell moment donat, va evolucionant. Per tant, mai s'ha de concebre ni entendre com una cosa rígida i fixa amb el temps. Quan parlem d'ètica pública no estem parlant de legalitat, una cosa que diuen les lleis que es pot fer i el que diuen les lleis que no es pot fer, i una altra cosa és l'ètica pública. Per descomptar l'ètica pública, considera que hi ha una sèrie de temes que estan a les lleis que s'han de complir, però més enllà d'això fa una reflexió sobre quines coses no es poden fer en un context determinat i en un moment determinat, quines coses són dubtoses, és a dir, que val la pena tenir normes o criteris o principis per controlar-los i prendre les decisions, i quines eines poden ser útils per ajudar els que han d'aplicar i han de prendre decisions al voltant de l'ètica pública, davant dels dilemes que es van produint, per adaptar la millor decisió. Per això és bo, i sempre cal amb els codis ètics, que a banda del document en si que estableix els principis, cada cert temps es faci una revisió i una reflexió sobre què està provocant aquest codi ètic, quina recepció ha rebut, quins dubtes ha generat, quina reflexió s'ha dut a terme. Avui el que estem fent precisament és això. Ara el que faré és explicar-vos una mica el que ha passat aquest any, quin impacte ha tingut, per què vam aprovar el codi i quines conseqüències ha tingut i quina recepció o percepció hi ha hagut per part d'alguns dels actors que han participat en la seva aplicació. Per després passarem a explicar el que es farà durant aquest mes, que és una sèrie de tallers amb la gent que d'una forma o altra són actors en l'aplicació del codi perquè valorin diferents aspectes bastant importants del codi, els debatin, es plantegin els dilemes ètics que s'han produït i que s'estan produint i vegin si cal introduir alguns canvis en el codi, si cal introduir millores o si cal precisar criteris o si cal senzillament mantenir les coses tal com estan. I dit això, i abans de tot això, permeteu-me situar una mica el codi, perquè com he explicat, això de l'ètica pública és una cosa que evoluciona amb el temps i per tant no seria bo pensar que és una cosa que sorgeix del no-res. Sorgeix després d'una llarga reflexió i que ve de llarg sobre l'ètica pública a l'administració de Catalunya, que comença, per dir una dada, segur que en podríem dir alguna més enllà, amb la creació del Comitè de Bioètica de Catalunya el 1991, i té diferents fases, però jo en destacaria dues o tres. Una és el 2013 l'aprovació d'una primera versió del codi que avui estem analitzant, que és el Codi de Bones Pràctiques pels Alts Càrrecs de la Generalitat de Catalunya, que és un codi que neix de la voluntat del govern, sense que encara hi hagués un mandat legal en el sentit que calia un codi, i que va servir per començar a practicar i a posar en marxa les polítiques d'ètica pública a l'administració de la Generalitat. El 2014, però, s'aprova la llei 19/2014, com tots sabeu, de transparència, accés a la informació i bon govern, i que de forma explícita estableix que cal que les administracions públiques, tant la Generalitat com els ens locals, es dotin de codis ètics pels seus alts càrrecs. I com a conseqüència d'això, el juny del 2016, ara fa un any, el 21 de juny, vam aprovar el Codi de Conducta dels Alts Càrrecs i Personal Directiu de l'Administració de la Generalitat i de les entitats del seu sector públic. És un codi que és una versió evolucionada del codi al qual abans he fet referència, amb algunes diferències importants que a les quals tindré l'ocasió de fer referència en la meva intervenció. Algunes característiques importants que cal posar de manifest d'aquest codi. Una és la seva naturalesa d'estàndard mínim, és a dir, aquest codi
s'aplica a tots els càrrecs i tot el personal directiu de la Generalitat i del seu sector públic, però és un estàndard mínim i permet que determinades empreses o entitats del sector públic es dotin del seu propi codi sempre quan respectin els principis recollits amb el codi. No? Això és un, amb departaments amb un sector públic molt potent, com ara salut, és un tema important perquè ja hi havia empreses o entitats que abans de l'aprovació d'aquest codi tenien els seus propis codis i per tant és bo sempre que sigui possible que aquells que han d'aplicar els codis se'l facin seu, se l'adaptin, facin una reflexió pròpia de quines necessitats tenen, però sempre respectant aquests mínims que són els que recollim al codi. Alguna cosa més. Desenvolupa l'article 55 de la llei. L'article 55 estableix una sèrie de principis, als quals després faré referència, que són d'aplicació perquè ho estableix la llei, però que la mateixa llei et demana que es concretin o es desenvolupin en el marc d'un codi. També recull el codi de bones pràctiques en la contractació pública, que ja estava vigent anteriorment i que s'adjunta com a annex al codi i per tant tots els signants o tots els càrrecs i personal directiu ens el fem nostre quan signem el codi de conducta. Aquest codi de bones pràctiques de contractació pública ha estat modificat farà dues setmanes amb afegint-hi alguns matisos, com per exemple que els regals que estaven prohibits, com sabeu, per tots els càrrecs i directius públics, però en canvi no estaven prohibits pel personal, o com a mínim no estaven prohibits amb claredat per tot el personal de l'administració pública que relaciona amb empreses, amb procediments de contractació, ara està prohibit. Està prohibit i això ha calgut fer-ho perquè ja encara hi havia alguns departaments i algunes entitats en les quals hi havia la tradició per part de les empreses de fer alguns regals sense gaire importància i que no eren retornats. Ara diguem-ne que calia que ho fossin, però ara diguem-ne no hi ha cap mena de dubte i els regals estan prohibits en tot l'àmbit de la Generalitat pel personal, pels alts càrrecs i pel personal sempre que hi estigui en relació amb contractistes o concessionaris. I també s'ha modificat la composició del comitè ètic en matèria de contractació pública perquè tenia un nivell molt polític amb una composició gairebé en la seva totalitat integrada per als càrrecs i s'ha intentat que hi hagués més funcionaris i que permetés que fos més àgil amb la seva resposta perquè a partir d'ara sempre que hi hagi un conflicte d'interès i això en parlaré més endavant o algú suposi que pot estar davant una situació de conflicte d'interès, abans de resoldre ha de consultar-ho al Comitè d'Ètica Pública en Contractació i també al Comitè Assessor d'Ètica Pública considerant el càrrec. I també el Codi també fa una breu referència a tot el règim sancionador, perquè una de les coses que diu la llei és que alguns dels incompliments del Codi de Conducta poden ser susceptibles de sancions administratives, cosa que part de la doctrina critica amb força perquè, per el que us he dit abans, una cosa és l'ètica i l'altra el compliment de la llei. Si acabem convertint el codi en un reglament amb sancions administratives, estem reproduint el model de llei-sanció i no estem amb la lògica de la cultura ètica. No? I, per tant, es tracta de trobar un equilibri, que de vegades és complicat, però és un dels objectius que perseguim amb la nostra activitat. El codi, què fa? Estableix regles de conducta i principis d'actuació, regles que a vegades són en positiu, s'ha de fer això, per exemple, s'ha de penjar els regals que es queda a la institució perquè són no banals, s'han de penjar al portal de transparència. Coses que no es poden fer, no es poden admetre regals d'empreses privades, no es poden admetre viatges d'empreses privades si ets un alt càrrec. O normes d'interpretació per solucionar dilemes ètics. No? I també determina conseqüències de l'incompliment i estableix mecanismes de control. No hi ha codis de conducta ni sistemes d'integritat, sinó hi ha mecanismes de seguiment i de control. A qui s'aplica? S'aplica a tota l'administració de la Generalitat i a tot el seu sector públic,
vol dir totes les entitats, fundacions, consorcis que estan sota el control de l'administració de la Generalitat. Àmbit d'aplicació subjectiu, aquest és un tema complex i complicat, però s'aplica d'entrada a tot el personal directiu i a tots els alts càrrecs. Els alts càrrecs és bastant més senzill, secretaris generals, directors generals, comissionats. Personal directiu és més complexa. Inicialment es parlava de el màxim representant de qualsevol empresa i en alguns casos que es podien determinar algú més, però la CICO, la Comissió Interdepartamental de Transparència i Govern Obert, va modificar aquest criteri d'acord amb la doctrina de la Comissió de Garantia d'Accés a la Informació i fa una definició molt més àmplia, que ara no entraré a detallar, però que en definitiva el que implica és que cada empresa i cada sector, cada empresa i cada entitat del sector públic, d'acord amb uns criteris objectius, com ara capacitat de direcció estratègica a l'entitat, ha de definir quins són els seus personal directiu, que poden ser contractes d'alta direcció, però poden ser també laborals de règim general, els ha de definir, fer-ho públic, i aquests són els que són personal directius a efectes de la llei de transparència. Què implica ser personal directiu a efectes de la llei de transparència? Que has de publicar el teu sou i que has de signar el codi de bones pràctiques. No vol dir que hagis de complir tota la normativa a la que se li aplica als dos càrrecs, que se m'aplica a mi, per exemple, de presentació de declaració de béns, d'exclusivitat. Però aquests dos temes, publicació de sous i signatura al codi, sí. Això estem parlant de molta gent. I naturalesa, ja ho he explicat una mica abans, estàndard mínim, això vol dir que pot ser concretat o desenvolupat. Del comitè és el mecanisme de seguiment d'aquest codi, no? De seguiment i d'altres coses. És un òrgan que depèn del Departament de Governació, que està integrat per dos alts càrrecs, la titular de la Secretaria de l'òrgan competent en funció pública, la Meritxell Masó, i de l'òrgan competent en govern obert, que sóc jo, i tres funcionaris, un de transparència, un de funció pública i un de justícia, perquè té les competències en grups d'interès. Quines funcions té? Ja en parlarem més endavant, però bàsicament és l'òrgan amb el qual els càrrecs s'han de dirigir quan tinguin dubtes, i l'òrgan en el qual, quan algú veig alguna cosa que no està ben feta, pot formular una queixa. I que, responent a aquestes queixes, que són confidencials, i aquestes consultes va generant una doctrina, uns criteris col·lectius que es fan públics i que permeten als decisors tenir les coses més clares davant dels dilemes ètics. El comitè no resol ni pot sancionar, però sí que pot, si hi hagués algun dia que es calgués sancionar algú o que el govern es plantegés si un determinat cas era susceptible de tramitar un expedient sancionador, podria demanar al comitè el seu parer abans d'incoar un procediment sancionador. Els principis, com ja he dit, molts estan a la llei, altres no, però els que estan a la llei han estat desplegats pel codi. Aquí hem recollit, hem intentat sintetitzar quins són els més importants. Actitud de servei, la necessitat de publicar una informació veraç en relació al càrrec que ocupes, per exemple, el currículum, la declaració d'actius i passius. Austeritat, això vol dir fer un ús responsable dels recursos públics que no són nostres. No discriminació i equitat amb el tracte, com tractes el teu equip i com tractes la ciutadania. El tema de com participes en el debat públic, aquest ha estat un aspecte una mica polèmic del codi, perquè es diu que no s'han de fer reflexions personals, que cal entendre-ho. O sigui, no cal fer, el que vol dir és que quan estàs actuant com a alt càrrec, l'opinió que expresses és l'opinió del govern i per tant has de ser prudent amb la utilització de reflexions personals. I en tot cas, si dius que són reflexions personals, t'ha de quedar clar i has de deixar ben clar que són opinions personals. I si les opinions personals són molt diferents de les opinions que té el govern, doncs aquí ja has de fer una reflexió d'un altre tipus, diguem-ne, no? Que són totalment legítimes, però se suposa que quan parles com a càrrec públic has de ser
prudent en l'utilització i amb el que dius. No? El tema dels regals, invitacions i viatges, és a dir, una mica ja us he explicat, i és una de les novetats del Codi, no a la Generalitat, als els càrrecs no podem emetre regals, cap a títol personal, i quan hi ha alguns que són de tipus no banal o per motius protocolaris que convé que els acceptem per no fer un lleig, per entendre'ns, sempre són per la institució i s'ha de fer públic perquè un dels principis que té el Codi és que aquelles hi ha coses que estan en un terreny de grisos o que tenen que veure amb guanyar la confiança dels ciutadans i que, malgrat s'accepten, es publiquen amb la idea de que allò que pots fer-ho, ho pots explicar, i si no ho pots explicar és que no ho pots fer. I si ho publiques i no està clar si es podia fer, serà el control ciutadà el que acabarà passant als sedars i dient, mira, aquest regal em sembla bé, però aquest és una mica estrany. Potser que els deixeu d'acceptar aquest tipus de regals o que es deixin de fer. També hem prohibit que les empreses privades, no les entitats sense ànim de lucre com ara fundacions, convidin els càrrecs a activitats. Això fa que un alt càrrec a vegades podia ser que el convideixin a unes jornades de molt interès general, però ho pagava una societat mercantil. I ara no podem acceptar-ho i haurem de pagar-ho, si considerem que allò és d'interès general, doncs haurem de pagar-ho amb diners públics quan abans hauria provocat un estalvi. Però això té a veure amb el control de la influència. No? Creiem que un determinat tipus de regals es fan de bona fe, però sempre poden tenir un retorn o una perspectiva de retorn. I per tant és bo que no es produeixin. I si realment aquella activitat és molt interessant des del punt de vista públic, doncs que es pagui amb diners públics. I una mica la mateixa reflexió s'ha fet amb les invitacions. En principi tant no pots acceptar que et convidin a determinats actes culturals o esportius, els culturals hi ha algunes excepcions, ja en parlarem, i els esportius també, però sí, però poques excepcions, però en principi no et poden convidar, sobretot si són llocs on s'hi va pagant una entrada i que per tant un ciutadà per anar-hi ha de pagar una entrada. Si és un lloc d'accés gratuït, doncs la cosa és més senzilla. No? La necessitat de col·laborar amb les altres institucions del país, el tema dels grups d'interès, ara en parlarem, l'aplicació del Codi de Bones Pràctiques de Contractació, ja ho he explicat breument, i un aspecte nou, que és la no destrucció de documents públics. El tema aquest de els càrrecs són responsables dels documents que gestionem, n'hem de fer un bon ús, els hem d'arxivar, els hem d'incorporar als seus expedients i, per descomptat, quan pleguem, hem de traslladar-los adequadament al nostre successor, de manera que la persona que ocupi el lloc trobi tota la documentació amb facilitat i la pugui utilitzar. Quines són les grans novetats a nivell de principis i de codi, i de regles de conducta? Ja n'he anat parlant, les invitacions, la regla general és no acceptació. En alguns casos es pot acceptar les de caràcter cultural o assistència a espectacles per raó del càrrec. Això vol dir que, per exemple, si a mi em conviden a anar al Teatre Nacional, al Romea, jo no hi puc anar, perquè transparència té poc a veure amb cultura. No? Ara, si conviden al secretari de Cultura, doncs, depèn de com, pot estar justificat que hi vagi. I a nivell protocolari, normalment es considera que un conseller, si és convidat a un acte d'aquestes característiques, hi pot anar per raons protocolaris. Molts temes d'aquests semblen molt clars, però de fet no ho són gens, i la prova és que quan preguntes a 20 persones què s'ha de fer quan et rep una invitació, cosa que jo he fet sovint, les respostes són molt variades, perquè estem parlant d'ètica i no de... I el que serveix precisament el Codi és per anar-ho clarificant i fer-ho públic i que paulatinament vagi evolucionant. No? Regals no s'han d'acceptar, ja ho he explicat. Una altra cosa és si ens regalen una cistella de cireres quan visitem Maresme o uns carquinyolis, doncs si hi ha més remei s'acapen i s'apunta en el portal de transparència i ja està. I així és el desembre, algun diari, aprofitant que són els Reis, fa un article sobre els regals que reben els càrrecs i fa una mica de xirinola. No?
però això serveix perquè la ciutadania vegi que els regals són els que són i no són uns altres. Algú em dirà, bueno, però si algú és malvat, el que farà és fer el regal i enviar-lo directament a casa o quedar en un reservat, i per tant, és veritat, això és veritat, hi ha coses que s'escapen, que amb el codi no pretenem solucionar tots els problemes. Però també us diré una altra cosa, la discussió que van tenir a València, si tu podies acceptar o no a títol particular que et regalessin corbates o trajos, doncs a Catalunya ara ja no es pot tenir, perquè si tu t'han regalat trajos i corbates i no ho has acceptat, encara, i s'acaba sabent, encara que t'ho hagin fet d'amagat, no hi ha discussió possible sobre les conseqüències que això tindria. Viatges, ja ho he parlat una mica, si una fundació, per exemple, et convida per conèixer, per anar a un congrés sobre qüestions relacionades amb el teu àmbit d'interès, hi pots anar, si és una societat mercantil, no. En qualsevol cas, les fundacions que et conviden, el codi et diu que val la pena publicar el viatge i el preu i el motiu, perquè també per haver un control, perquè malgrat que et convidi és una entitat sense ànim de lucre, de vegades també pot ser discutible des d'un punt de vista ètic, i per tant és bo que es conegui i que la gent es faci la pregunta, això ho podré publicar? Si quan la gent es llegeixi el que he publicat, li semblarà bé? Semblarà, es podrà defensar bé? Per tant, hi ha una forma de... L'ètica té, i la transparència ètica té un doble efecte, el control extern i el control que un mateix es fa, el saber que allò es farà públic. No? Tu mateix, diguem-ne, et tornes més exigent amb tu mateix quan saps que una cosa immediatament es publicarà. Hi ha gent que és molt exigent sense, per definició, però diguem-ne que si sap que el dia següent sortirà als diaris, de cop i volta es torna més exigent. Agent de grups d'interès, aquest tema ha estat un dels temes estrella. A Catalunya, com a conseqüència de la llei, les reunions amb grups d'interès s'han d'inscriure. Les persones que es reuneixen amb tu per influir en polítiques públiques, per compte propi, per compte d'altri, de forma gratuïta o cobrant per compte d'altri, i que el que volen és influir en la presa de decisions públiques, aquestes persones s'han d'inscriure al registre d'interès. I a més el codi et diu que els alts càrrecs no s'hi podran reunir si no s'inscriuen al registre i que les reunions que es produeixin s'han de publicar. Això ha multiplicat per, no sé per quant, per 200 o per 300 o el nombre de grups inscrits. Jo diria que quan es va aprovar el codi n'hi havia 20 i ara n'hi ha 1.600 o així. I també implica que hi ha molta informació sobre amb qui es reuneixen els alts càrrecs. I per tant vosaltres podeu saber amb qui em reuneixo jo o amb qui reuneix el conseller de Territori i Sostenibilitat. I hi ha una informació que comença a ser important ara que ja portem un any d'aplicació, perquè veiem que els grups d'interès en cada àmbit competencial són diferents, que hi ha determinat tipus d'empreses que arriben als consellers o als secretaris sectorials i altres que no. I això a la llarga pot tenir conseqüències positives per entendre com es prenen les decisions públiques i per entendre millor la petjada normativa. Conflicte d'interès, ja ho he explicat una mica, hi ha coses que són molt clares. Si jo, quan es contracta, no pots contractar amb persones amb qui tinguis una relació de consanguinitat de quart nivell, però hi ha altres coses que no són tan clares. Quan hi ha conflicte d'interès va molt més enllà del que diu la llei. Què vol dir amistat? Què vol dir conegut? Pots fer un contracte menor amb aquella persona amb qui vas estudiar la carrera, però que no era ben bé amic, no? De tant en tant havies anat a fer una cervesa. No? Això no, la llei no t'ho soluciona, el codi intenta solucionar-ho i et diu, escolta, si tens dubtes, abstenta. Si hi ha conflicte d'interès. Perquè a més el codi et diu que hi ha conflicte d'interès també quan és conflicte aparent. O sigui que realment la teva decisió personal no es veuria afectada perquè hi ha... la teva decisió pública no es veuria afectada perquè hi ha aquell interès privat, perquè realment aquella persona que tu coneixies, aquell cosí, no t'afecta en res a l'hora de prendre la decisió, però la percepció social que podria haver-hi és que sí. I quan ho haguessis d'explicar, no, jo és que aquest cosí feia 25 anys que no el veia. Escolta,
abstenta i que resolgui un altre. No? I si tens molts dubtes, pots demanar informe al comitè ètic de contractació o al comitè assessor d'ètica pública si ets al càrrec. Que diria que ja anem resolent sobre aquest tema, un dubte d'aquest tipus. El comitè assessor d'ètica pública, ja us he explicat qui som, i fa ja un any pràcticament que estem en funcionament i ens dediquem a resoldre consultes, observacions i suggeriments dels càrrecs, a resoldre queixes que poden presentar qualsevol ciutadà, qualsevol empleat públic amb la bústia aquesta, que és una bústia confidencial, que per tant no és anònima, t'has d'identificar, però que els que som membres del comitè estem obligats a guardar confidencialitat sobre el nom i la informació que ens posa de manifest la persona que formula la queixa. També podem orientar i donar directrius i anualment hem de presentar un informe i fer-lo públic. I una mica avui el que estem fent és això. No? Per qui està composat? Per la Meritxell Masó, ja us ho he explicat, per mi mateix, i per tres vocals que són funcionaris. La Gemma Capdevila, l'Eva Torres i l'Olinda. Les tres estan aquí, no us faré aixecar la mà, però aquestes són les tres funcionaris, dos als càrrecs. En els models d'integritat pública de vegades es defensa que també hi hauria d'haver algun membre independent. En aquest cas encara no és així, és una de les coses que algun dia potser ens haurem de plantejar. En tot cas, el que sí que era important és que fos un òrgan en el qual els alts càrrecs hi fossin, perquè l'ètica, si s'aplica als càrrecs, és bo que també hi hagi els càrrecs que participin en l'elaboració dels criteris, però que no estiguessin sols, sinó ben acompanyats de funcionaris competents i que diuen les coses directament a la cara, si no ho veuen com tu. No? Però per això de vegades també és bo que hi hagi alguns independents, perquè els independents encara ho tenen més fàcil. Però com tot és bo, poc a poc anar millorant. Amb la cultura ètica es tracta d'això, d'anar avançant col·lectivament entre tots. El comitè ja fa temps que funciona, ens anem reunint de tant en tant i què hem fet durant aquest any? Hi ha un espai web d'informació del comitè on trobareu tots els criteris, tota la informació sobre el comitè, sobre la seva composició, sobre el que fa, etc. Ens hem reunit amb tots els agents institucionals que creiem que són rellevants, Sindicatura de Comptes, Síndic de Greuges, Comissió de Garanties per al Dret d'Accés a la Informació, l'Oficina Antifrau, i estem intentant col·laborar amb totes aquestes institucions. Hem habilitat el correu electrònic genèric per resoldre els dubtes i hem resolt les consultes formulades, que són 12, que no sabria dir si són poques o moltes. Jo crec que està força bé perquè els temes que hem tractat són rellevants i per tant un cop has tractat un tema, aquest tema en principi queda resolt per tothom perquè la resposta és pública. I hem resolt temes de conflictes d'interès, d'àmbit d'aplicació subjectiu, de viatges, de regals, d'agenda oficial, de grups d'interès. Alguns ja han anat sortint, per exemple, grups d'interès. Què passa si el grup d'interès, potencial grup d'interès, es reuneix a l'exterior i és una empresa exterior i es reuneix amb un delegat a Berlín, no? És grup d'interès, malgrat que és una empresa exterior que no actua a Espanya, se li aplica la llei catalana la definició de grup d'interès extraterritorialment? La conclusió és que no, però malgrat això val la pena que es publiqui l'agenda d'aquella reunió? La conclusió és que sí, malgrat jurídicament no és estrictament un grup d'interès, des d'un punt de vista ètica pública és bo que se sàpiga amb qui s'ha reunit aquell delegat. Aquest és un tipus de dilema. Si apliquéssim estrictament la llei, diríem no és grup d'interès i aquí ho deixem. Com aquí estem en el terreny de l'ètica, podem prendre mesures de soft law, podem dir coses com aquesta. Que es publiqui igualment, malgrat que l'empresa no l'obliguem a passar tot el tràmit, que ni l'entendria perquè no és que no està ni implantada a Catalunya. No? Queixes n'hi han hagut menys. I de fet cap dels que hi ha hagut tenia que veure amb qüestions d'ètica pública. Eren temes que ens han arribat, però que realment responien a altres lògiques i no a l'incompliment del codi de conducta. A mi algú això ho pot veure com un problema i potser ho és. Malgrat això, jo sóc dels que crec que el potencial més fort dels codis de conducta
es basa bàsicament en les consultes, en la capacitat d'ajudar els càrrecs a prendre decisions abans que es produeixi el problema. Us recomano molt, si teniu ocasió, de llegir un article al Jiménez Asensio sobre els codis de conducta que està penjat en el seu blog, que és un blog que es diu, ara no recordo el nom, Jiménez Asensio, blog institucional o alguna cosa així, i hi ha un article sobre codis de conducta que crec que explica molt bé la filosofia que hi ha al darrere dels codis i com funcionen realment si volem que ajudin a millorar la confiança en les institucions. També hem habilitat la bústia ètica, com ja us he explicat. Valoració d'aquests mesos d'aplicació. Sé que hi ha hagut resistències, menys de les que semblaven. Algunes de les coses que havien de ser problemes greus i que s'havia d'enfonsar el món i que l'administració quedaria paralitzada i no podríem fer res i no ens podríem reunir ningú i seria... Això no em consta que hagi passat, diguem-ne. Jo crec que les coses han enrotllat bastant bé. Evidentment, hi ha hagut coses que han grinyolat, qüestions que cal que algú precisar, però crec que en aquest sentit algunes de les pors que teníem s'ha vist que no tenien motiu. Crec que ha ajudat per començar a construir una cultura ètica a l'organització, o sigui, ha generat debat, la gent ha hagut de parlar de coses que abans no parlava, la gent s'ha hagut de plantejar preguntes que abans no parlava. També és veritat que això ha estat de forma desigual, jo crec que a gent li ha impactat molt, a altres els ha impactat menys, hi ha hagut departaments que ho han viscut molt, altres que ho han viscut menys, però en general és un debat que està allà i que abans no hi era i per tant ajuda a visualitzar i a verbalitzar coses que abans no es verbalitzaven i això és positiu i ajuda. L'objectiu de fons del codi és crear una cultura ètica col·lectiva. I serveix, jo crec, com una primera baula del sistema d'integritat a Catalunya, no la primera, però una important. No? Aquestes jornades, la formació que vam fer col·lectivament aquí mateix entre alts càrrecs i equips de secretaria, això va ser important, jo crec, tenir les secretàries i els equips de secretaria dels alts càrrecs amb els alts càrrecs parlant col·lectivament determinades coses. Jo recordo que estava assegut aquí i que van haver-hi algunes preguntes realment desconcertants, no? Com, escolta, i ara ja no ens podrem reunir amb la gent que es vol presentar al concurs abans del concurs per parlar de... com una cosa que no sé, fos normal, vull dir, jo ho vaig viure... I com si fos normal, perquè era normal, o sigui, són les típiques reunions que es feien no per fer coses de corrupció, diguem-ne, sinó perquè, ostres, és bo informar els contractistes, que els contractistes t'informin de quines necessitats tenen, perquè quan redactis el plec ho facis tenint en compte les necessitats i així es presenti més gent. Això són coses que durant anys... Bueno, veig que hi ha gent que riu, però això ha estat com ha funcionat durant molts anys i en part no per motius foscos, sinó per garantir que... perquè es pensava que era el millor, no? Però estava molt normalitat i per tant que es verbalitzés i que sortís era important. El tema de... van sortir moltes preguntes sobre l'agenda, no? I si l'alt càrrec em diu que no ho apunti, què faig, no? O coses així. La cultura ètica exigeix que les coses que estan soterrades vagin a fora. En definitiva, nosaltres en fem una bona valoració, però clar, nosaltres no som els millors per fer una bona valoració perquè hi estem implicats directament, per tant es tracta de saber si aquesta visió que nosaltres tenim la té tothom i per això farem els tallers durant aquest mes per reflexionar conjuntament sobre quatre àmbits de treball que són claus: conflictes d'interès, contractació pública, regals i grups d'interès i agenda. I bé, ara en tindrem ocasió de parlar. Quines coses farem durant el 2017? Bueno, continuarem treballant en la mateixa línia. Tenim línies de treball tant amb la Direcció General de Contractació per posar en marxa un sistema d'informació, de transparència, per posar en marxa un sistema d'informació per complementar les obligacions de publicitat activa. El que ara treballem amb Excel ho farem amb un sistema d'informació. Estem treballant
amb justícia per poder clarificar encara més els criteris sobre grups d'interès i per alimentar adequadament el registre, per complir amb les obligacions de publicitat i poder fer seguiment de la petjada normativa, amb la inspecció. També continuarem treballant, evidentment, amb totes les entitats vinculades amb nosaltres, Oficina Antifrau, Síndic de Greuges, etc. Aprofundirem amb els temes de formació, fent sessions com aquesta i d'altres, i continuarem fent tasques de difusió i formació perquè es conegui la cultura ètica. Ara, per exemple, tenim aquest producte que acaba de sortir al forn, que és un díptic amb el codi de conducta, que posem a disposició de tothom perquè us pugui explicar què és el codi, de què serveix, quina utilitat té. Bueno, bon dia a tothom. Portem molta estona parlant sobre ètica, compliment, etc. Anirem a explicar molt, molt ràpidament què pretenem fer amb aquests tallers i com ho farem. S'ha comentat aquí que no pot haver-hi avaluació sense participació, i aquesta és la clau dels tallers que tindran lloc el 28 i 29 de juny, la participació. És a dir, el que pretenem fer d'alguna manera és passar els continguts del codi de conducta per una mena de prova de cotó, si es pot fer aquesta observació una mica col·loquial, en el sentit de dir qui està realment tenint que aplicar els codis de conducta o es veu sotmès en aquest codi de conducta, com l'està visquent, quins reptes li està plantejant a la seva quotidianitat i com creu que els pot millorar aquests reptes. Per això utilitzarem una metodologia en concret, que és que podrem examinar casos concrets que ens presentaran persones expertes de l'administració pública en els que s'han trobat en els quatre àmbits que parlarem, que s'han decidit parlar en aquest cicle, que són contractació, regals, invitacions, grups d'interès i conflicte d'interès. És a dir, partirem de supòsits reals en alguns casos i en altres de possibles situacions en les que no sigui tan clar quins criteris afecten a quins principis hem de valorar del codi de conducta, del codi. Endavant diré el codi perquè té un nom molt llarg, el codi. Ens servirà per reflexionar com ho farem, això concretament. Analitzarem cada cas i l'exposarem a l'escrutini de la participació, és a dir, què faríeu vosaltres als càrrecs amb un supòsit com el que se us planteja. Què diu el codi respecte a un cas similar i què diuen algunes informacions, criteris o no sé exactament, secretari, quin és el nom de les informes, potser? Criteris. Recomanacions. Les recomanacions, què ens diuen les recomanacions del comitè respecte a aquest cas o casos similars? Això ens ha de servir per construir el codi conjuntament, perquè el pitjor que ens podria passar és que aquest codi es quedi, com també ha citat la consellera al principi, com una foto fixa i que això no es mogui. El que ens interessa és que anem construint aquest codi amb la participació, i aquests tallers estan sobretot ideats per obtenir aquest resultat. També volem, diguéssim, que una part serà aquesta part més pràctica, on recollirem totes aquestes aportacions, i una altra part més global és aquesta part de sensibilització, aproximació al codi en el seu conjunt, on haurem de ser capaços de valorar els aspectes positius del codi i també els aspectes a millorar. Què pensem amb el bagatge que tenim durant aquest any? Què pensem que es podria millorar? Perquè dels suggeriments que fem durant aquests tallers hi haurà una producció real, el que es diu un entregable, on en forma de relatoria es recollirà el que haguem dit allà. I això ha de servir per a retroalimentar tot aquest procés que s'ha anat comentant al llarg del matí. És a dir, que siguem capaços d'incorporar aquests suggeriments, aquestes reflexions, al bon funcionament del codi. Al final el que volem és que el codi pugui ser realment nostre, és a dir, no sigui un codi que ens imposen
per motius de voluntat, però també per requeriment de la ciutadania, etc., sinó que realment arribem a pensar que és una eina pràctica per a la nostra actuació quotidiana. I això és, en resum i molt ràpidament, el que pretenem fer. Hi haurà una repartició de tasques dintre de cada taller, hi haurà unes persones, hem citat les persones que teniu en el programa, expertes de l'administració pública, posant-nos en context per cada cas, en els 4 tallers, 2 per cada dia. Hi haurà una persona que farà de secretaria tècnica i anirà recollint el que realment es diu en aquest taller, i hi haurà la funció dels dinamitzadors, el José Alabado i jo mateixa, que mirarem que tot es desenvolupi en temps i forma i que sigui el màxim de fructífer possible. La sessió de cloenda el que es farà és, per part dels moderadors experts o alguna persona voluntària del taller que estigui molt animosa i digui jo ja m'hi presto per al 13 de juliol fer jo la conclusió d'aquell taller, conclusions de cada taller i conclusions finals del cicle tal com s'ha vist per als que hem estat participant. Només un minut per demanar, per favor, que us animeu, si no ho heu fet, els que esteu aquí a participar, perquè sense que no us apunteu no hi haurà manera de que... Ja en tenim d'inscrits, però en volem més per fer-ho com més fort millor. I res més, que us esperem el 28 de juny amb els bolis preparats i les taules. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Anna. Pues ara passo directament a fer la cloenda, que serà molt, molt breu. Només dir-vos que ajudeu-nos a... Ja tenim inscrits, però ens en calen uns quants més. Reflexioneu amb els vostres departaments quins àmbits creieu que poden estar especialment interessats o els quals us pot ser especialment interessant fer aquesta reflexió i reflexionar sobre dilemes ètics. Contractació, regals, invitacions, grups d'interès i conflictes d'interès. I penseu una cosa, crec que l'ADA ens ha demostrat que incrementant la confiança i la qualitat democràtica es aconsegueix que les polítiques siguin més eficients, però també ens ha dit que independentment de si objectivament es aconsegueix o no que siguin més eficients, el que sí que sabem és que aconseguim que els ciutadans siguin més feliços. És senzillament el fet que hi hagi procediments democràtics de qualitat i sistemes d'integritat fan que la gent sigui més feliços, i això, diguem-ne, crec que ha de ser una motivació perquè ens impliquem en projectes d'aquestes característiques. I per tant, agrair-vos que hagueu vingut i agrair-vos la feina que esteu fent i que ens ajudeu a implantar les cultures d'integritat, la cultura d'integritat i de l'ètica pública a l'administració pública.